l'alcalde de Vic, el que llei en mà, el que està fent és deixar sense assistència sanitària un col·lectiu. L'altra cosa és que, per sort, la responsabilitat dels col·lectius mèdics fan que això no s'aplica mai. I en segon lloc, m'agradaria que, sobre el turisme aquest sanitari del que parla, tingués el mateix argument amb els col·lectius de benestants europeus que venen aquí a operar-se de determinades qüestions i que ni se'ls nega l'empadronament ni se'ls nega... Per tant, la qüestió al final és que neguem l'empadronament a aquells immigrants pobres. No. El tema del turisme sanitari s'aplica des del senyor Yeltsin, que va venir a Catalunya a operar-se i va ser un autèntic escàndol, o sigui que les èlits deuen incloure el senyor Yeltsin, fins a qui sigui. Aràbia Saudita o països... Nosaltres, sí, exacte, nosaltres no podem salvar la humanitat sencera. Estem un país en què hem arribat, si la gent hi posés de veritat cara dura, sort n'hi ha, que com vos heu dit, hi ha més bones persones que dolentes, estem en un país que arribes i tens automàticament, o il·legalment, la sanitat i l'educació. Però dona la casualitat que, a més, i això és un altre tema i per tant només em faré una pinzellada, si et poses en una casa i l'ocupes, no et passarà res i no et trauran. O sigui, ja tens vivenda, ja tens sanitat, ja tens educació. I si necessites... Estem barrejant debats de l'Eva, seria interessant. Només seria una pinzellada. I, a més, si necessites menjar no tinguis poc, que Càritas et donarà una bossa i tal. Ara diem que tot això s'ha d'aplicar, a més als que vinguin il·legalment. O sigui, sort n'hi ha, com he dit, que hi ha molt més gent bona que dolenta, perquè és que això és jauja. O sigui, nosaltres no podem tenir una legislació com la que tenim, en què entres en una vivenda i és teva, automàticament tens tots els drets sanitaris i educatius, i a més no tens... Clar, diu la migració, ara, malgrat que hi ha crisi, no marxa. Com volen que marxi? Òbviament millor que aquí, on estaran? El debat de l'habitatge crec que té bastant poc a veure amb el que estem parlant. Les misses en un país duren fins a on duren. I nosaltres, sobretot en època de crisi, doncs tenim un problema. I llavors és això. Ara, que heu dit que Inspecció de Treball hauria de fer millor la seva feina, segur, i que s'aprova una llei d'estrangeria i després no s'aplica. El senyor Zapatero diu no es pot negar el dret d'educació i d'ensenyament a ningú. Molt bé, serà quan salta la valla de Melilla. Deu tenir alguna de màgic aquella valla, no? Perquè en el moment que estan a dintre, llavors aquests drets no es poden negar. Però si estan un pam a darrere de la valla, llavors aquests drets se'ls hi neguen, eh? Sí, que jo sàpiga, i insisteixo que no seré jo qui avali la senyora Zapatero, el govern espanyol no té competències a l'altra banda de la frontera. Per tant, el senyor Zapatero i el seu govern governen en aquells dintres nacional com ho fa el govern de la Generalitat en el ciutat nacional. Amb la lògica del que diu el senyor Zapatero, hauria d'obrir la valla i tothom que passi. Jo no m'hi he de fer el senyor Zapatero i dic que m'intenció de fer-ho. En qualsevol cas, tornem a Vic, el senyor Guillaume diu que s'ha assenyalat al municipi i també al seu consistori. L'executiva comarcal del seu partit va fer públic un comunicat fa uns dies en el que parlava d'una mesura d'apartheid que atiava la xenofòbia i criminalitzava les persones pel seu lloc de procedència. Això suposo que ho manté després de tot el que... Evidentment, al començament del debat parlant del suflé, que havia baixat el suflé, jo no veig que hagi baixat, al contrari, que s'ha multiplicat el suflé. És a dir, un debat que no existia ni tan sols a Vic, independentment de qüestions puntuals, ara és el debat que centrarà les eleccions autonòmiques de 2010 i les municipals de 2011. Doncs menys mal, perquè ja era hora. Però per què? Perquè hem aconseguit, en primer lloc, trencar un consens, i jo insisteixo, el senyor Oriol Pujol, en nom del grup de Convergència i Unió, va signar el Pacte Nacional per la Immigració, que diu, i jo li llegeixo textualment, perquè per això me l'he portat, és necessari reforçar les polítiques vigents adreçades a afavorir l'empadronament de totes les persones, independentment de la seva situació administrativa, que realment viuen en el municipi. Això és el que diu el Pacte Nacional d'Immigració que Convergència i Unió va signar. I també hi ha una llei d'estrangeria que diu que tot emigrant il·legal ha de ser expulsat. I també ha votat per Convergència i Unió. El dictamen que ha fet tirar enrere l'Ajuntament de Vic diu clarament que aquesta llei no està per sobre de la llei de bases de règims locals i em sembla que és un dictamen bastant clar. Escolti'm, arribat al cas ja ho veuríem, perquè esclar... No, ja està fet el dictamen. Aquí donem per suposat una cosa que no és certa. I en tot cas, però dic, l'Ajuntament de Vic podia haver primer demanat el dictamen i llavors actuar. Ha demanat el dictamen. Va demanar un dictamen privat i l'ha oposat amb un de públic. Si jo demano un dictamen privat pagat per mi, segurament em donarà la raó.
Miri, escolti'm, hi ha vegades que, sobretot a nivell municipal, i si vostè té un càrrec municipal ho sap... No el tinc, per tant no puc... Doncs amb l'administració, sigui estatal o sigui nacional, perdó de l'expressió, més val demanar perdó que demanar permís, perquè si no, no hi ha el temps. Així de clar és. Els ajuntaments són la ventafocs d'aquest país i molt sovint han de tirar pel dret. Això també és així, però una cosa que voldria corregir és que a l'Ajuntament de Vic no s'ha negat a empadronar ningú, que efectivament seria il·legal. Ha fet una cosa encara més curiosa. Ha fet una cosa molt més intel·ligent. Ara discutirem. Sí, tothom té dret a empadronar-se, però si és il·legal, doncs les autoritats, complint la seva obligació legal, ho comunicaran a les autoritats. Llavors, esclar, l'únic que ha fet l'Ajuntament de Vic és passar-li la pilota a qui té la competència, que és el govern central. Llavors ho tenia fàcil, el govern central. L'únic document que permet regularitzar la situació de les persones és el padró municipal. Si no hi ha padró municipal, no hi ha regularització possible. Amb la mesura de l'Ajuntament de Vic s'aplica radicalment la legalitat. Perquè diu, vostè es vol empadronar... No sembla que hagi estat així. Vostè es vol empadronar, s'empadrona. Si vostè és il·legal, ho comuniquem a les autoritats. Compleixes la llei, no? Coneixent un delicte, comunicant-ho. Si l'Ajuntament de Vic està convençut que compleix la legalitat, ho té molt fàcil. Recorreix el dictamen que ja se li ha fet arribar i continua endavant amb la seva mesura. Però és que aquí s'ha dit una cosa que és veritat, ha sigut una mesura espontània i que segurament aïllada l'únic que hagués fet és centrifugar el problema als pobles del voltant, tot això és cert, jo ho he dit, que era un pronto, però alguna mesura consensuada amb tots els ajuntaments d'aquest tipus s'haurà de prendre. I llavors... Vostè ha dit que era una crida d'atenció. Quin paper juga la situació política al ple municipal de Vic amb els 4 regidors de la Plataforma per Catalunya? Vostè també deia que era un debat que no existia a Vic, però l'existència i la presència d'aquesta plataforma a l'Ajuntament... El que no existia era un conflicte social al carrer. Evidentment que de conflicte n'hi ha, de conflictes de convivència n'hi ha a Vic, a Granollers, a Mollet i a Caldes de Montbui. Entre nacionals i immigrants, entre immigrants i immigrants. Ara, què ha passat aquí? Certament, a Vic es dona una situació política on una plataforma populista xenòfoba té 4 regidors i és la segona força municipal. 2007, eleccions municipals, tots els grups, jo em permeto dir democràtics, perquè jo el senyor Anglada no el considero un demòcrata, per tant, dic tots els grups, excepte la CUP, que se'n manté al marge, fan un cordó sanitari contra aquesta gent per muntar un govern municipal a 4, del qual Iniciativa se'n surt al cap de pocs mesos perquè el govern de Vic comença a aplicar mesures més properes al programa del senyor Anglada que no del pacte de govern. Passen 2 anys i ara que ens trobem que els 3 socis de govern pretenen combatre el senyor Anglada aplicant les mesures que proposa el senyor Anglada. Això no és cert. El senyor Anglada està encantat i va votar a favor l'altre dia del que va proposar el senyor alcalde. Diu que volia anar molt més lluny. Evidentment. Jo crec que no hem de mencionar pels noms perquè se'ls fa grossos. Parlem senzillament d'una plataforma feixista, crec que és el nom, perquè és exactament el que és Plataforma per Catalunya, i jo crec que no és per respondre'ls amb ells, al revés. O sigui, és el mateix problema social que tenen a Vic el que ha generat que aparegui aquest grup feixista i el que ha generat que s'hagin de prendre mesures perquè els números surtin. No és que s'hagi volgut respondre a Plataforma per Catalunya, sinó que d'un mateix problema surten els 2 fenòmens, que és diferent. El senyor alcalde, el senyor Vila de Badal, en una entrevista al periòdico fa 2 dies, crec que era, deia que un dels elements fonamentals per prendre aquesta decisió era l'aritmètica política de l'Ajuntament de Vic i la presència del senyor Anglada. Bueno, sí, l'aritmètica política, perquè hi ha... I continuava dient, la millor manera de solucionar un problema on el senyor Anglada pot treure rèdit polític és ocupar aquest espai. I ja està, escolta, no va dir això. A mi em sembla perfecte que vostès vulguin ocupar l'espai del senyor Anglada, perquè jo prefereixo tenir regidors de Convergència i Unió que regidors del senyor Anglada. Evidentment. Per desgràcia, aquestes plataformes xenòfobes, i ho hem vist a França, el primer espai que ocupen és el que ocupen vostès. Sí, per desgràcia, Sí, no, evidentment. Per això li insisteixo que és una qüestió de racisme de classe, no de racisme... El Partit Comunista francès ha desaparegut per culpa de la salvatjada ja vol dir que el Partit Comunista espanyol està tan desaparegut com el Partit Comunista francès, del senyor Le Pen, no? Llavors, una altra cosa és que l'aritmètica parlamentària, i efectivament és una cosa que ens hem deixat de dir, socialistes, Esquerra Republicana i Convergència tenen un consens envers aquesta solució. O sigui, no és Convergència, no és Unió. Hi ha el Partit Socialista i Esquerra Republicana.